A continuació, senyores i senyors diputats, llegirem la declaració del Parlament de Catalunya sobre la situació al nord i a l'est de Síria i com a president del Parlament vull donar la benvinguda a ciutadans kurds, membres del poble kurd, i expressar-los la solidaritat del poble de Catalunya amb el poble kurd que ara se substanciarà amb aquesta declaració institucional. Té la paraula el senyor Juli Fernández Olivares, l'honorable Juli Fernández Olivares, diputat i secretari segon de la Mesa del Parlament, per fer la lectura d'aquesta declaració. Declaració del Parlament de Catalunya sobre la situació al nord i a l'est de Síria. Després de la caiguda del règim de Bashar al-Assad, s'obria un període de transició a Síria que requeria la participació de les diverses comunitats que formen la població siriana. Àrabs sunnites, alauites àrabs, cristians, drusos, kurds i la resta de minories, sense tuteles. L'administració autònoma i democràtica del nord i l'est de Síria, reconeguda pel Parlament de Catalunya l'any 2021, ha estat un dels exemples de la possibilitat de convivència entre ètnies i religions tradicionalment enfrontades a la regió, de la lluita per posar fi al terrorisme exercit contra la població siriana i d'un fort compromís envers el paper de la dona. Davant la situació actual al nord i l'est de Síria i el risc d'una nova massacre contra la població civil siriana, inclosa la població kurda, el Parlament de Catalunya reafirma el seu reconeixement de la població kurda i de les estructures d'autogovern de les quals s'ha dotat. Reconeix tota la diversitat de Síria i el paper del poble kurd en la lluita contra Daesh i en la inclusió de la diversitat i dels drets de les dones i exigeix la fi de l'aïllament de la ciutat de Kobane. D'altra banda, el Parlament de Catalunya fa una crida a tots els governs i a les organitzacions internacionals per resoldre els problemes que alimenten les tensions sectàries i ètniques i per assegurar que els presoners de Daesh no siguin alliberats, com a mesura de protecció de tota la població civil. Així mateix, el Parlament de Catalunya fa una crida a la comunitat internacional perquè prengui mesures urgents per evitar una massacre contra la població civil, el poble kurd, els alauites i totes les minories ètniques i religioses. Finalment, el Parlament de Catalunya defensa la legitimitat dels pobles de la regió que lluiten democràticament per defensar els interessos, drets i llibertats de les dones i de les comunitats que conviuen al territori del nord i l'est de Síria. Palau del Parlament, 29 de gener de 2026. Moltes gràcies. Senyors diputats, haig de recordar que el reglament no permet exhibir símbols a la tribuna. Se suspèn la sessió, que reprendrem a les 3 de la tarda.